Vale, digue'm la columna número 1. Li, na, ca, rb, cs, fr. Molt bé, doncs ja estaria el tema. Per fi, tia. Bueno, ens veiem demà. Bona sort. Adéu, gràcies, igualment. Un mòbil es divideix en 6 capes. La primera és un filtre de llum, la segona i la quarta són el vidre, la tercera és el cristall líquid, la cinquena és un filtre que polaritza la llum i la sisena reflexa la llum. Les neus estan formades per gas més electricitat. En aquest cas es tracta d'argó. Segons el gas utilitzat, aquestes llums tindran un color o un altre. El sabó de mans està composat per aigua, productes que fan espuma, suavitzant, dissolvents i perfums, vitamines i conservants. L'aigua està composada per H2O més sals. Els coberts estan fets d'alpaca més acer inoxidable. La llet conté sucre, proteïnes, aigua, àcids greixosos, minerals i vitamines. El cacaolat conté proteïnes, lípids, colesterol, vitamines, hidrats de carboni, fibra, aigua, minerals, estimulants. Els xiclets contenen edulcorants, greix, colorants i antioxidants. Les ulleres de sol estan fetes de policarbonat. Les claus de casa poden estar fetes de 2 components, alumini o ferro més carboni.